La meva amiga Didin Puig, de Benimodo, tenia nius d'oronetes a sa casa, allí en aquella casa tan bonica que donava al carrer de Sant Vicent i el de Sant Felip. I una vegada li vaig preguntar si sempre arribaven el mateix dia i em va contar que sí, que les oronetes sempre arribaven el mateix dia allí a sa casa, menys un dia. I li vaig preguntar, i per què? I ella em contestà així com era, me digué, segurament és que la fada de la primavera s'hauria adormit. I jo em vaig quedar rumiant allò de la fada de la primavera que s'hauria dormit. I vaig inventar una història que es diu La primavera dorment, com esta primavera tan boja que hem tingut, que no ha fet més que ploure i fer fred i això. Segurament també esta primavera s'haurà dormit la fada de la primavera. I el cas és que era primavera perquè el sol ja havia derretit la neu, però era primavera només en el calendari, perquè els arbres continuaven pelats com a boles de billar i els camps no tenien herba ni flors. Els pobres animals que havien passat tot l'hivern dormint ara estaven desperts i necessitaven alimentar-se i no trobaven amb què alimentar-se. Els xiquets estaven farts d'anar amb bufanda i de no poder eixir al pati a jugar i córrer i llevar-se la roba i els abrics i això. Tot el món estava pensant, on estarà la primavera? On estarà la primavera? El sol un dia li va preguntar al vent de l'est, escolta, tu has vist a la fada primavera? I ell digué, no, la veritat és que no l'he vista, però sé per on pot estar i on estarà. Vine! I el sol i el vent de l'est anaren per damunt de les copes dels arbres fins al racó més amagat del bosc, on estava la caseta de troncs de la fada primavera. I aguaitaren per la finestra i allí van veure un bulto, un bony, que hi havia baix de 14 mantes i 7 edredons. Allí devia estar dormint la fada primavera. I el sol digué, mira-la, està ahí, eixa peresosa, n'hi ha que despertar-la. I com ho fem? I el sol pensa, espera a veure si a esta calenta cabota se li acudís alguna cosa. Mira, ja sé el que podem fer. Tu pots bufar una miqueta, alçar les mantes, i jo en un dels meus ratxos li faré un poc de cusquerelles en els peus i així la despertarem. I efectivament, el vent de l'est va bufar, va alçar les mantes i els edredons, el sol li va enviar un raig i aleshores la fada primavera es va despertar, es va desperezar i va dir, que bé que he dormit. Però immediatament va veure quina data era en el calendari i va dir, mare, aquesta vegada que me la carregue. Va agarrar d'un grapat totes les seues varetes i sense llevar-se ni les llegalles ni res, començà a volar. I amb la seva vareta verda va fer que als arbres els isqueren fulles a tots. I es digué, m'agrada molt veure com creixen els vostres brots i després es fan fulletes més xicotetes i més grans, però ara no tinc temps. Amb la vareta verda també va fer que tots els prats s'ompliren de verd, d'aquell marró cendrós que tenien, passaren a tindre un verd esplendorós. Aleshores va agarrar la vareta roja i començar a repartir roselles, amapoles per ací i per allà, per totes bandes. Tots els camps començaren a tindre roselles per totes bandes. Agarrar també la groga, la blava, la violeta i totes juntes. Va omplir de floretes de tots els colors. El camp pareixia una postal. I quan ja el camp estava arreglat, immediatament se'n va anar a la ciutat. I aleshores va repartir somriures i alegria en els xiquets perquè estigueren alegres i pogueren eixir al pati a jugar. I també va fer que floriren els sentiments tendres, perquè era aquella època de la primavera, la sangre altera en els majors, i als adolescents els va repartir una bona collita de grans perquè també era l'època. I el cas és que a poc va anar fent tot així i tot començar a funcionar com funciona en la primavera. I aquella nit se'n va anar a casa morta, caigué rendida en el sofà de sa casa i hagué de fer-se fregues en la mà
dreta, que era la seva mà de les varetes, perquè la tenia destrossada de tant de gastar les varetes. I es quedà adormida. I al dia següent el món era molt més alegre, molt més bonic. Era primavera, total, total i absoluta primavera. I el senyor del món, quan es va alçar i va passar revista i va veure que tot estava en ordre, digué: molt bé, primavera, ja veig que portes la faena al dia. I ella respirà alleugerida perquè pensà que s'havia lliurat d'una bona. Així que disfruteu d'esta primavera que ja, per fi, pareix que és primavera.